He trobat una llar que em dóna escalfor, m'he aturat a un refugi que em dóna consol. Estic sol al carrer, desemparat, abandonat, o per no haver viscut la vida cada instant. Viu amb mi una vida plena d'emocions, de sentiments i goig que no ens facin envellir, que no ens facin ressentir l'amor. Tres hores porta l'Illo Juan jugant al God of War, no? Hijo de puta. Està bé, no, God of War? Jo he jugat un només, però... Han tret un nou, tio. Amb el Boda és Kratos, no? Sí. Però és el germà de... És el dios de la guerra. Però el lore és que... És el fill de Zeus, tio. No. Els dos fills bastardos. No, ja, però maten el seu germà perquè neix amb la marca a la cara i això és que... No. Sí, Va, la marca i tot això li surt... li surt, però perquè era Mata del la seva germà. família. Era... Bueno, Ah, sí, ja sé el que dius, sí, sí. I així, tio. Per Al principi de tot, no? Exacte. És veritat, és veritat. Després mata la seva família, se'l posa la pell de les cendres blanques. Exacte, això és. Fantasma d'Esparta. Saps que els espartans eren vegans? O sigui, que ho han demostrat això estudiant els fòssils i tot. Bueno. Poca broma. Bueno, Lo perdona, dudo s'explica bastante. tot. S'explica tot. Lo S'explica... dudo bastante. S'explica la meva clara potència física. Amb això. Home, de fet, en aquella època es menjava poca carn, ja de per si. Per això. Però ells Però sí que es menjaven formatges i tot això sí que es feia. sabien que Sí. per portar el seu cos al millor rendiment com a lluitadors... Vegetarians, crec que sí. Vegans, no sé. Bueno. M'he tirat la de vegans i potser són vegetarians, és veritat. Vegetarians, segur. Segurament. Bueno, de tant en tant, fou una festa, doncs devien fer... Sí, Però no... sí, sí. Però clar, no es matava el ramat, no es matava, s'aprofitava No, clar, per collons. fer producte. Clar, clar. Quan vulguis. Bona tarda, seguidors de l'handbol, bona tarda, Jaume Martín. Bona tarda, Víctor. Tarda de dimarts, tarda i hora atípica per nosaltres de gravar, però vaja, així ho ha volgut l'europeu. Sí, bueno, ahir havíem de veure les guerreres Sí, i, bueno, llàstima per això. Bé, ho deixem per la segona part del programa, no? Avui ho dividim primer amb local, pararem i després internacional. I he de dir que seguim amb amb la llista de jugadors en actiu que hagin jugat a les 5 categories de la Federació Catalana, des de quarta catalana fins a Lliga Catalana. Ens va respondre Sant Boi, mencionant uns quants dels seus jugadors, però només hem pogut contrastar de moment a Toni Méndez. És a dir, Toni Méndez, a més un altre One Club Man, aquest cop amb l'handbol cooperativa de Sant Boi, que ha jugat de totes les categories. Ens falten per confirmar Josep Maria Teixidor, Javi Grueso i Borja Rodríguez. Llavors estem pendents a veure si podem contrastar-ho amb ells i vaja, jo crec que ja tancaríem la llista. O com a mínim sí, per aquest i els any. que, els que no heu arribat a temps ho sentim. Escolta, tu. Ja hem donat molt de marge. Sí, per activa i per passiva, Doncs, si et sembla bé, passem ja a repassar els resultats de Nacional del cap de setmana. Exacte, i comencem pels grups d'Erasmus. Primer, el grup del País Basc amb Palau Tordera, que va perdre 29-21 a la pista del Tolosa. Cubaloia al Usabal Quiró del Guia, que Quiró segurament... Mola. Vamos. Impressionant el nom del pavelló. Només anar allà, ja per escriure-ho a Google Maps per trobar-ho ja devia ser una aventura. I tant. I aquest cap de setmana juguen contra Balonmano Romo Broker Quirol i juguen diumenge a un quart d'una. Bueno,
una hora interessant. Acabar el partit i anar a fotre's un xuletón per allà o un bon dinar al País Basc no està malament. No, juguen a casa. Ah, no, reben a casa. Va, Clar, entonces vaya basura. Bueno, No, perdona, ho faran els bascos pel Montseny, ja està. exacte. Bueno, ja està prou bé. Sí. Trobaran un bon menjar també. Però segur que el critiquen, no? Com sempre, no? Lo nuestro es mejor, no Sempre, sé què. sempre. I bueno, aquest club que reben, que és el Broquel Quirol, són els tercers classificats, amb 13 punts, 6 victòries, un empat i una derrota. Per tant, partit dur. I com a anècdota, l'exjugador del Sant Cugat, Pol Salvatella, juguen Juga allà. en aquest equip. Desconec les I, bueno, circumstàncies, però bé, el vaig veure allà, que tenia fitxa, vaig dir, i que estava fent gols, doncs deu jugar allà. Bueno, potser ha anat a estudiar allà, no Sí, sé. vés a saber. Conec força gent que va estudiar a Navarra o al País Basc i tal, pel tema de que les carreres aquí no hi són o allà tenen més accessibilitat. Sí, sí. I bueno, l'altre grup, que és el grup del sud de Catalunya, no? On Sant Vicenç dels Horts va perdre a casa contra... Has dit del sud de Catalunya? El grup Sí. valencià i murcià. Clar, A veure. de més a baix de Catalunya, clar. Ah, vale. No. Anava a dir aquí que, ostres, el Víctor sí que s'ha tornat colonitzador. Què va? I on Sant Vicenç va perdre a casa contra Ritec Balonmano Àguiles per 29-31, resultat ajustat. A veure si els de Sant Vicenç comencen a afilar una mica la maquinària i agafar la dinàmica de la temporada passada i començar a sumar més punts, tot i que no són mals resultats, No. veient la potència d'aquest grup. I la Salle per fora en un resultat que és atípic pel Mola, que estem mola. veient, que queda Mola. 17-16 contra Mare Nostrum Torrevieja. Sí. I, bueno, Va tenir l'última Increïble. pilota a Torrevieja i la va ficar. Ja està, aquesta és la història. Ara, partit Sí. guapo, de 17-16. molta teca segur. Sí, sí. Moltes tortes. En Mario Riba va fer 8 gols, destacant com a jugador, en un partit que, bueno, De és el 16. 50% dels gols de l'equip, Tal qual. Sant Vicenç aquest cap de setmana visita el Puerto Sagunto B, el filial, diumenge a 2:15, partit difícil, i la Salle rep a casa el Servigroup Benidorm dissabte a les 6, també partit difícil. També difícil. Dos filials, un de plata i un de sobal, complicat. I grup català. Grup català El que... grup català, hi ha que el Granollers sorpresetes. està intractable, no? Sí, Està només a un punt de la Roca. Va guanyar aquest cap de setmana 29-34 a pista de Sant Joan d'Espí, pista difícil, ja ho sabem, victòria contundent de 5 gols, 13 punts, a un punt de la Roca, més de 35 gols per partit. Només la Roca, de fet, OAR és OAR. l'únic equip que marca més gols que si ja sabem com juga OAR, no? I entenem per què fan tants gols. Sí. Gran I, UB bueno, és com que aquest any ha començat a carburar abans del que normalment comença, no? Com cada any tenen molts nanos que pugen del juvenil, que tenen molta qualitat, perquè gairebé sempre són campions d'Espanya, però sempre de primera volta, tal, en canvi, escolta, en 6 jornades s'han ensamblat ja bé les noves incorporacions i la veritat és que fan molta por. He sentit a gent, jugadors de Nacional que em comenten que aviam com acaba la temporada, però que hi ha cosetes que els hi recorden aquell Granollers B de Marc Canyelles que van assolir l'ascens a plata. Seria una fita important pel filial de Granollers, sobretot veient que es nodreixen tant de jugadors de la base. Tenir un equip només en una divisió més a baix. Bueno, al final... o vendre la plaça per sanejar, que és el que... Sanejar També. comptes, que és el que van fer en aquella ocasió, però bueno... Depèn dels requeriments que tingui l'equip en aquell moment, no? De les necessitats. És que clar, després, per un filial de Granollers estar a plata, viatjar i tot, si són capaços de mantenir-se competitius a Nacional, jo crec que a la vista està que els resultats els hi dona seguir a Nacional. La Roca, que continua líder, com hem comentat, va guanyar 37-30 a Sant Esteve de Palautordera. Terrassa guanya a la Verneda de 2 gols, 25-27. Retorn de Magí Serra amb els de Terrassa, amb els ballesans. Sí. Resultat important pel de Terrassa, la part baixa de la classificació. Doncs sí, Se posa apretada, li complica una Doncs sí. mica la vida a Sant Martí, no? S'està partint ja la classificació, però hi ha bastants equips a dalt i bastants equips a baix, tu. Clar, ara Terrassa amb 5 punts es fica a un punt de Sant Martí que en té 6.
i ja torna a apretar-se la cosa, no? Perquè tot seguit ve el Banyoles amb 4 punts, bueno, Sarrià amb 4, Banyoles amb 4. De fet, Banyoles va guanyar a les Plugues, Sí. sent les Plugues el 5è classificat, que podia haver estat empatat a punts amb el Sant Joan d'Espí al final d'aquesta jornada si hagués guanyat, doncs guanyen amb 9 gols de Roger Milla. Només és la seva segona victòria, però clar, contra un equip d'aquest Clar, bona nivell, dinàmica. doncs dona bona esperança, no?, pels gironins. Em fa gràcia el de Roger Milla perquè és extrem rectificat, potser dels únics que hi ha, dels pocs que hi ha nacional. Van portar un esquerrà, crec que el van portar no sé si de Cantàbria o d'Astúries aquest estiu a Banyoles, l'únic jugador que tenen de fora de Girona al Banyoles, un esquerrà per l'extrem dret, però és que al final segueix sent Roger Milla el que fot 9 gols. I bueno, encara tenim problemes amb el partit de Bordils, hi ha hagut sanció econòmica als àrbits, a la taula, la gent es queixa de que clar, sí que va passar allò del gol, però si s'hagués posat bé el marcador haguessin jugat d'una altra manera, no sé què, bueno, al final tot porta cua, és difícil prendre una decisió real amb el partit, posant les dues parts, i bueno, de moment s'ha decidit donar els punts a Bordils, però ja veurem què acaba passant al final. Igual s'ha de repetir tota la segona part, jo què sé. Les taules estan... Jo crec que ja es quedarà aquí, amb la victòria per Bordils, taules temporalment cronometradors temporalment inhabilitats, amb sancions econòmiques, i també hi ha hagut sanció econòmica per les àrbitres, 160 euros per cadascuna, que és al final el del partit, els drets del partit. Sí. I, bueno, Gràcia, també és el que hem dit abans, l'equip més golejador, 38 gols contra Sant Esteve Sesrovires, que en va fer 29, comiat de l'entrenador de Gràcia, que hem vist un comunicat que per temes personals Cesc Borrell deixarà l'equip. Ja havíem més o menys preparat aquesta situació fitxant un segon entrenador que era més un entrenador principal, no? El tenien allà, i bueno, suposo que devia estar pendent d'algun tipus de cosa, del que fos, d'oferta de treball, un tema familiar o el que fos, i ja ho sabia que podria haver-hi la possibilitat d'avisar el club, i el club va prendre les mesures. L'altre entrenador estava d'acord amb ser el segon de forma temporal, potser, i si al final es quedava, doncs potser a mitja temporada marxaria a un altre equip, o jo què sé. I bueno, ara li ha sortit l'oportunitat d'agafar aquest Gràcia, que bueno, l'agafa en una bona posició, 6è a la taula, empatat amb les Plugues, amb 10 punts, i amb la Salle, i bueno, veurem què tal d'aquí en endavant, no? A mi em sembla un bon entrenador en Pere Ayats. Això crec que ja estava tenint bastant de rol de tàndem i no tant de segon, no sé si ho han preparat conscientment o no, però sembla que no serà complicat. Aviam, és l'entrenador que els ha portat a fer unes fases de plata, en Cesc Borrell, és un home de la casa, això també sempre toca, però vaja, jo crec que ho faran bé. I ojo la dada, que a mi em sembla molt sorprenent, que durant els últims 14 anys el Sant Esteve de Sesrovires sempre havia guanyat a casa a l'Oar. Em sembla... No crec que hi hagi cap altra dada igual, i mira, Cesc Borrell trenca una mica aquest malefici en el dia del seu comiat. Sí, i Sant Esteve que aquesta temporada està força malament, només ha sumat una victòria i un empat, i veurem, era un dels equips més potents fa uns anys en aquesta Lliga Nacional, i ara mateix se li complica una mica la classificació. Aquest cap de setmana tenim molts partits, on Sant Joan d'Espí jugarà contra la Roca dissabte a les 8, i el Banyoles contra el Sant Cugat dissabte a les 6. Sant Cugat va al pavelló de la Draga i la Roca va jugar a Sant Joan d'Espí. Per tant, partits difícils pel líder i partit interessant pel Banyoles per seguir la bona dinàmica, i el Sant Cugat, si vol seguir la part alta de la classificació, que ara mateix està empatat a 13 punts amb el Granollers B. I Banyoles, que ja va batre el Sant Cugat al final de la temporada passada en les semifinals de Copa. Que crec que va ser el moment en què Banyoles va fer aquell salt de qualitat i va acabar guanyant la Copa, de fet, contra la Unió Esportiva Sarrià. Però en el moment en què van guanyar Sant Cugat, veient que Sant Cugat havia quedat tercer de la Lliga i que Banyoles doncs, havia estat lluitant la permanència, imposar-se, va ser un ui, cuidado. Però crec que Sant Cugat no els deixaran sorprendre per segona vegada, això segur, però clar, s'ha d'anar a la Draga i això sempre és complicat. I ara marxem, ara sí, al sud de Catalunya, però
sud del territori català. Exacte. Perquè de divisió d'honor plata femenina viatgem a l'Amposta, que va guanyar a Lleida per 24-27 a la pista de les lleidatanes. Duel de golejadores de la categoria amb 7 d'Emma Precup i 9 de Judit Hortajada. Bueno, Dos noms molt clàssics, ja. impressionant. I l'Oar, atenció, Ar Grassa guanya a Mislata. Ojo, Un dels equips, l'equip més potent o dels més potents de la categoria. Gran partit de les vallesanes. Sí, de fet és que van dominar pràcticament, es podria dir fins i tot, perquè al minut 20 guanyaven 9-17. Sí, Anaven és la a gol primera per derrota la primera derrota de les líders Sí, sí. de la categoria. O ara es posa allà a la pomada, no?, guanyant, es posa en tercera posició amb 11 punts, Sí, i sí. ojito, les catalanes en molt bona posició en aquest grup C de divisió d'honor plata femenina, Sí, sí. i la veritat, Oar va estar dominant el partit sempre, amb bons avantatges de 2 gols o més, i al minut 20 és que anaven 9-17, un marcador difícil de remuntar, que bueno, després parlarem de remuntades, per cert, no tan positives com les d'Oar en aquest cas. I, bueno, 11 gols de Jana Sobrepera, que bueno, ja al final què hem de dir de Jana Sobrepera? Tremenda. Al final cada programa parlarem d'ella que no parava de fotre gols, tio. Sí. És increïble, haurem de fer més... Haurem de fer shorts a YouTube i l'hòstia i cada dia. Sí, sí. I bueno, 11 d'Elisabet Priscila Johanna, que van... Bueno, és que aquests noms ja... Aquesta noia d'on l'hem tret? Qui ha fitxat aquesta noia amb aquest nom? El carnet d'identitat li cap? No sé. Aquesta és la A importància. veure, que potser A la samarreta, segur que no. No. Ha de Elisabet fer Priscila interlineado. Johanna Vanakere. Vanakere deu ser, sembla... Té pinta holandès. no? Sí. Que potser és de Home, Mislata de Holanda tota la amb vida, vol, però... Bueno, també pot ser. Holanda amb vol, ojo, No, sí. Amb vol femení, sobretot, perquè el masculí... Pobrets. Alguna cosa surt ara, Bueno, vull dir, 5 o 6 jugadors estan millorant. Sí, però pobrets. La Roca, també, continua amb la bona dinàmica, no? Que va en segona posició. Només ha perdut un partit i ha guanyat els últims 5, com a Sí, mínim, sí. per lo que Correcte, veiem no. a la classificació. Tal qual, ha guanyat els últims 5. Guanya a Castelló 29-34, victòria fora de casa, sempre important sumar fora de casa, tot i que el Castelló és l'últim classificat amb 0 punts, però bueno, Has d'anar-hi a jugar. s'ha d'anar i sumar, exacte. Fa 4 dies jugaven a Divisió d'Honor al Castelló, o sigui que... Exacte. Poca broma. Mataró guanya el Benidorm per 28-25, un altre equip que també segueix a part alta de la classificació, és una tranquil·la, no, diguéssim, de moment, 9 punts, i Sant Vicenç venç a Onda Prestigio 35-28, victòria molt contundent de les jugadores de taronja, que també es mantenen a un punt de terceres classificades, que són OAR, amb 11 i és amb 10, Sí, sí. i Gavà va rebre a casa Sant Joan d'Espí, derbi català, o com vulgui dir-li, va guanyar Sant Joan d'Espí per un gol, amb triple aturada a les parts finals del partit de Júlia Estany, increïble. A les xarxes socials podeu trobar la triple parada, sí que és cert que és parada, és pita falta i és Bueno, sí, però sí, s'ha però de parar, perquè si és gol, és gol. Vull Sí, dir, no sí. és que... Va afiançar un punt. A més, va dir, Fent és un pitxis i atac, tot, és un atac de més d'un minut i atura els 3 llançaments que té Gavà. Sí, sí. I fent pitxi i tot, escapçant la pilota, Sí, i sí. no, la veritat. Curiosament, tots els duels entre catalanes i valencianes d'aquesta jornada han caigut del costat de les catalanes, cosa que la temporada passada donava Era la totalment al sensació revés. de que cada jornada anàvem a València a perdre, però està guai. La part alta de la classificació està interessantíssima, Ja les has anat mencionant, però, clar, en 3 punts tenim els 6 primers equips i els 5 primers en 2 punts. Per tant, és que pots caure de la primera a la quarta o cinquena posició amb una sola jornada, amb una sola victòria d'això. Per tant, 7 partits ja jugats i ostres, veig aquí, doncs això, 6 i fins i tot 7 equips per posar el Sant Joan d'Espí també en la pomada, amb opcions d'estar a la part alta de la classificació. I aquest cap de setmana tenim partits importants. L'Amposta rebrà a casa a Orneo Alicante
partit important, no? Perquè l'Amposta té 6 punts i l'Alicante també en té 6. Està per sobre pel gol average, però és un partit important per intentar escalar posicions a la classificació. Oar rep a casa a Lleida, dissabte a les 7 també, i la Roca rep a casa a Mislata. També partit difícil per les de Mislata i partit difícil per la Roca. La Roca, a veure si pot sumar els 2 punts, fer que Mislata torni a punxar, ficar-se en primera posició i fer-li un favor a la resta de catalans. Això serà dissabte a les 6 de la tarda. Estaria bé. Mataró viatja a Onda, també dissabte a les 7 de la tarda. I derbi del Baix Llobregat, on Sant Joan d'Espí rebrà a casa seva a Sant Vicenç dels Horts dissabte a les 6 de la tarda. Bona Partit tarda al interessant. Salvador Jimeno, Primer el femení, Sant Joan d'Espí contra Sant Vicenç, duel, a part de derbi, part alta de la classificació, i després el masculí rebent a la Roca, rebent els líders. Per tant, bona tarda al Salvador Jimeno. Pues Levante Marni rebrà a casa seva al Gavà, que està tenint una temporada difícil, un inici difícil. Només 2 punts, veurem a veure què tal. És un partit complicat perquè està molt apretada la classificació. Estan 2 punts per sobre les del Llevant i veurem a veure Gavà si és capaç de plantar cara. Si guanyen, les passen. Aquí anar sumant, no? Bueno, I sempre sobretot, positivisme. clar, i la importància dels duels directes. Jo crec que Gavà té millor plantilla que per estar aquí baix, amb els fitxatges que han incorporat com Pau Laplana, per exemple. Per tant, jo hi confio. Alguna cosa havia passat, alguna cosa no acaba de rotllar, però jo crec que faran una temporada de menys a més. I ara passem a la Liga Oro, on només tenim un representant, que és l'Handbol Sant Quirze, que no acaba de trobar-se còmode, no suma punts, una derrota molt clara contra Santa Cruz de Tenerife, 30-18, problemes en atacs, no hi ha fluidesa, no hi ha encert en el llançament, una mitja de 21 gols per partit, una mica baixa pel que estem veient, els marcadors que estem veient actualment no dona. En els 21 gols per partits no pots guanyar. En els encaixats estan en la mitja de la resta d'equips, però clar, amb 21 gols molt complicat guanyar. I bueno, a partir d'aquí passem a... Bueno, aquest dissabte juguen fora contra el Massora. Sí. Pinta xungo. Dissabte a les 6 de la tarda veurem què tal. Ara passem a la segona divisió masculina, divisió d'honor plata, on Barça guanya un partit difícil a la pista de l'Antequera 29-30, a l'Antequera on juga el nostre amic Pau Guitart, company. Correcte. Aquesta setmana no ha tingut sort en el resultat, s'ha guanyat el Barça Atlètic. I bueno, l'altre equip, Sant Quirze, també perd un gol, o sigui, una de cal i una d'arena, no? El Barça guanya d'un gol i el Sant Quirze perd un gol contra l'Eivissa, que va haver-hi un jugador que juga a l'Eivissa, que és Àlex Malik, abans del jugador del Sant Quirze, que va fer 3 gols, però per l'altra banda va rebre 3 exclusions, això vol dir que és vermella. Home. Segur que anava calent de jugar a casa una altra vegada i volia fer la típica. Home, 3 gols per un especialista defensiu està molt bé, i 3 exclusions també està molt bé, que carai. Sí, és repartir una mica És el que li toca. d'aguantazos. És el que li toca, és el seu rol. Està bé. Jo segur que va ser un partit xulo per ell. Jo el vaig veure en un moment fer un contraatac dels seus i jo, bé, sembla un equip arregladet a l'Eivissa, Em sembla un bon equipet. M'agradaria saber per què no fiquen percentatge parades dels porters. Mira que és fàcil. Sí, sí. Igual que s'apunten Estava els gols... intentant veure quina actuació havia tingut en Guiti al partit. No, comentar-ho i no puc no es saber. pot. Només a Sobal. Només Sí. a Sobal es pot. I bueno, aquest cap de setmana tenim derbi català. El Barça Atlètic rebrà a la ciutat esportiva a Sant Quirze, dissabte a 5:45. El Barça també ha de jugar a casa aquest dimecres, o sigui demà a les 8 de la tarda, contra Logroño La Rioja, equip on jugarà Mamadou Dioukou, exjugador del Barça, primer equip i de la cantera. I bueno, veurem, un partit complicat, no? Però bueno, el Barça Atlètic ja hem vist que sempre ha sigut un equip dur per aquestes rondes, no? Està fent... I veurem.
Està fent Mamadou una bona temporada, Està servint també de parxa a la primera línia quan han tingut alguna baixa. El van veure, l'eliminatòria que els hi van veure contra Fuske Berlín, no va ser? No, contra qui va ser l'eliminatòria del Logroño de fa res? De rondes prèvies... De l'AHF. Sí, no recordo contra qui va ser, però va ser una bona eliminatòria. I, vaja, ara mateix Mamadou Diocou és el tercer màxim golejador de Sobal, 57 gols en 9 partits, més de 6 gols per partit. Per tant, també segur que partit especial tornar al club on s'ha format juntament amb Ali Placea. I bona ocasió també per deixar-se veure, recordem que està cedit, que segueix sent jugador, diguem, del planter del Barça. I segur que té ganes de fer un bon partit i si té intenció... Per al Lemgo. El Lemgo, això era veritat, Lemgo, que campió de la Copa Alemana, per tant, quasi res. Poca broma. Sí. Però campió fa 2 temporades. L'any passat va ser el Kiel, campió. Van jugar a Magdeburg, Kiel la final. L'altra temporada sí que van guanyar. Cert. De fet, Lemgo, parlarem dels senyors Lemgo ara a continuació. Sí, però hem repassat una mica el que hi havia aquí. No hi ha divisió d'honor femenina per a l'europeu. Sembla si ja parem una mica abans del normal, però sí, clar, tenim molta teca internacional avui. Cortineta i tornem. Fins ara. He ficat la Bundesliga perquè m'ho vas comentar i és que realment tots els de dalt van per mi. Sí. Doncs vinga. Doncs ja tornem a seguir, bueno, com hem comentat abans, parlarem dels senyors del Lemgo juntament amb altres equips, perquè aquesta jornada, la Bundesliga, com a dada curiosa, Kiel va perdre, Fuchse Berlin va perdre i Rhein-Neckar Löwen va perdre. Són el que eren els 3 equips de dalt. Cerca Magdeburg té partits pendents i guanyant-ho tot es posaria líder, però de moment aquests eren els equips que lideraven la classificació. És la màgia, no?, de la Bundesliga, que és que qualsevol dia palmes. És que us direm els noms dels equips que els han derrotat i no donareu crèdit, no? Perquè Kiel va perdre contra el Lemgo a casa. A Sparkassen. Que ja no es diu Sparkassen, ara es diu, no sé, un altre nom. Sí, tu es diràs Sparkassen tota la vida, igual que el Vicente Calderón es diu Vicente Calderón i no es diu Wanda. Bueno, és que ara és un estadi nou, el Vicente Calderón. Això és que han canviat el nom. L'altre l'han derruït i ara han fet un estadi. Jo em moriré i li diré Vicente Calderón al camp de l'Atlético.
Ja està. Què, Jimmy? Jimmy? Ah, vale. Què? Ah, Havies lagueado. perdó. Ja està. Bueno, el Lemgo. Qui és... Eres un poco torrente, Que sí. Qui és el porter del Lemgo? Perquè jo he flipat, tio. Ara, fa poc, han hagut de fitxar Borko Ristovski. O sigui, ara, aquesta jornada va debutar perquè suposo que han tingut algun tipus de lesió o algun contratemps amb algun dels porters i l'han hagut Però, tio, de fitxar a última hora. crec que som l'esport que més iaios es recupera per jugar del món, no creus? És que és brutal. És que els porters juguen fins l'any de la catapult. Joder. Ja recordem que Hollander, que també el va recuperar el Barça. Barrufet també va tornar. Bueno. Borko Ristovski, exporter de l'Algeciras, exporter del Barça també. Ojo, que ara es diu Gunderino Arena. Sí, Gunderino. Gunderino, agárrame... Gunderino Arena. Gunderino, agárrame... Des del 2020. Ah, va. No sé què collons és Bunderino, però És que fica bona pasta. agárrame el Per pepino. Cassen era un banc, si no vaig equivocat. És per Cassenista. Bueno. Borko Ristovski juga al Lemgo. 9 gols d'un tal Samuel Zegner, nascut a l'any 2000. Ni puta No idea. sé qui collons és. Jo vaig mirar quants gols havien marcat els germans Exacte. Guardiola. Isaías, que no el veig jugar des de que jugava amb AF3. I Gedeon 1, que bueno, Gedeon sí que té una mica de participació en atac en aquest equip. No sé si molt o poc. Isaías, lateral dret, juga bastant. Sí, però Gedeon no sé si només defensa o... Jo l'he vist atacar a vegades. Sí, és que ataca molts cops també amb set de camp i doble pivot i allà té molt protagonisme. A més, Gedeon fica els bloquejos com ningú. I amb el 7 contra 6 això és fantàstic. Gedeon ha estat jugant molts anys al Rei Neckar, a la bona època del Rei Neckar i poca broma. Sí. El Fuchse va perdre a la pista del Minden, que el Minden jo només el conec perquè en el seu dia Talant Osebayev va jugar allà, Exacte. igual als anys 90 i pico. I Balic, no? O També 2000. va jugar al Minden? No, Balic va jugar al Wetzlar. Això, el Wetzlar. Amb Umbrados, és veritat. Amb Umbrados, sí. Sí. I el porter aquell malíssim que van fitxar a l'Atlético de Madrid una vegada, que era malo. Un altre porter, com no recordo com es deia, era malíssim. Bueno, perd 32-27. Bon, de 5 a més gols. contundent, Perquè l'altre, mira, és d'un gol, però aquesta, hòstia, Un senyor que es diu Carles Asensio en va fer 3. ojo, Atenció. Ojo, Carles Asensio, en va fer 3. Que fa 4 4 dies jugava al jugadors. Sant Sí, Quirze sí. Nacional. Sí. 4 jugadors del Minden van fer 6 gols. Mats Korte, Filip Awansu, Lukas Sevetic i Mohamed Darmul. Només conec a Sevetic de la selecció croata. La resta, ni puta idea de qui són. Van fer el partit i, bueno, increïble, els de Berlín cedeixen aquí 2 punts importants. Guanyava el Fuske al descans, 11-15. 11-15. Sí. I després, bueno, la típica pressió de la grada. I després l'Hamburg, que no és l'Hamburg que coneixem, No, però és l'Hamburg, una mica és una mica un Reborn que van pujar de segona, no sé què. I, bueno, ara estan a la 8ª posició de la classificació, no estan malament, però van guanyar 40-37 al Rei Neckar, que el Rei Neckar fins fa 2 dies no havia perdut cap partit i ara n'ha perdut 2 pràcticament seguits. Bona actuació de la Uwe Gensheimer en el seu retorn després del problema del tendó d'Aquiles, tot el rotllo. I, bueno, és que, atenció, és que a l'Hamburg juga un tio que es diu Kasper Ulrich Mortensen Amb una sola ròtula. amb 11 gols. Després hi ha un altre noi que es diu Jacob Arendt Lassen, que és danès, esquerrà, que jugava al Vieringo Silkeborg, que va fer també 11 gols, per tant, entre els dos en van fer 22. 22 gols. Però és que en van fer 40 en tot l'equip, per tant, estàs boig. I clar, Uben va fer 10, però és que te quedes boig, perquè... Ara et pregunto, Víctor, prefereixes a Kasper Mortensen, que literalment no pot esprintar, o a Hampus Wane? Sí, és que ara el Barça queda en una... És que Mortensen és el pitxitxi de la Bundesliga. No, és molt heavy! Amb 71 gols, Però que no pot córrer. 77% d'encert, Clar. 25 de 30 en penals, i el Hampus Wane està allà el tio que Però, no té ni puta idea del que està fent. O sigui, tio. però jo la decisió de fer fora a Kasper Mortensen ho entenc, perquè el que va fer la selecció danesa, vaja, em sembla... No entenc què fa la selecció danesa amb els seus jugadors, perquè també el Nielsen s'ha anat una setmana allà i ha tornat amb 10 quilos més. No ho entenc. Però Mortensen té mèrit, perquè tu en saps més que jo d'això. O sigui, quan el veus córrer, ja veus que
la mecànica de la cama de la lesió no, allò no va bé del tot, no va bé del tot. Però, hòstia, és que clar, si és el Pichichi de la Bundesliga, potser no cal córrer, no? L'handbol són més coses que córrer, també és veritat. Res a dir, la veritat. I, bueno, la classificació, ja que estem comentant això de la Bundesliga, és el Fuchse en primera posició, Rhein-Neckar segon, Flensburg es col·loca tercer, Magdeburg quart, tot i que Magdeburg té 2 partits pendents, els altres han jugat 10 partits, ells n'han jugat 8, al Kiel també li queda un partit pendent per jugar, i, bueno, és una com a sempre, la Bundesliga que es pot veure pagant per la seva aplicació i tal. Sí. He vist que Luis Mi López la té, i jo és que ja pago masses coses com per pagar també la Bundesliga. Sí, Luis Mi López, ja anem veient els clips de Twitter de Luis Mi López. Sento que no ho aprofitaria si ho pagués, per tant, no me val la pena. Perquè si me pogués veure 3 o 4 partits cada cap de setmana, però és que no doy abasto, perquè he de veure els de la Champions que no he pogut veure en directe, no sé què... Ara Guerreras... Bueno. No me da la vida. Sí. I, bueno, també va haver-hi jornada de Champions masculina, ara que he comentat això, on el nostre Dinamo Bucarest va guanyar a la pista del Zagreb de forma ajustada, un Zagreb que ha fet fora 25 entrenadors als últims 3 anys. Ara fan fora aquest perquè, no sé, perda un gol a casa contra el Bucarest i diuen, bueno, doncs l'hem de fer fora. Bueno, no tinc ni idea ja d'aquest. El Zagreb, el pavelló buit i l'hòstia... Bueno, però amb el bo d'en Timur. No tenen ni puta idea. Però tenen a Timur Divirov, ja està. Jo els hi perdono tot per tenir a Timur Divirov. Tiren-se rosquetes allà tot el dia, bueno, una passada. Kiel i Aalborg empaten a 36, un partit d'anada i tornada, diguéssim que l'Aalborg es posava bé, després el Kiel remuntava, no sé què, i al final l'empat... Escolta, tu creus normal... Va tenir pilota Kiel per intentar guanyar el partit al final, no van saber plasmar bé la jugada, i, bueno, el llançament a temps parat de Bilic se'n va anar fora del Winter-Umbinaren, aquest com es digui ara, i va anar a parar a Aalborg directament la pilota. Però tu creus normal? Bon partit de Bilic, ojo, Home, i tan bon partit. Està tornant una miqueta al que era abans de rebentar-se. 11 llançaments, però és que Erik Johansson també en va fer 11 i Harold Reikin també en va fer 11. El que més en va ficar va ser Johansson, 9 de 11. Johansson també, que va xutar els penals, també ho hem de dir. Però bon jugador, jo no sé Ekberg què li passava, però Ekberg va jugar superpoc, va jugar l'altre extrem que han fitxat a l'última hora perquè Henrik es va lesionar i han fitxat un altre extrem que no ho està fent malament. Després, a l'últim moment, treu a Ekberg a l'última jugada, no sé per què, per una jugada que et queda ja no me val la pena, ja que acabi un partit l'altre. Bueno, i 9 llançaments de Mikkel Hansen, 9 d'Aaron Palmerson, Hansen en fica 7, Palmerson 6. Bon partit de Palmerson, també, ojo. 6 golets. Home, Palmerson, clar, aviam, és pecho Frianson, ja ho sabem, però entenc que potser contra Kiel o contra Veszprém o contra Barça, si té una petita espurna que el faci motivar-se una mica, doncs clar, pot ser devastador, perquè el problema no és la qualitat. Però, vaja, a mi em segueix flipant, que Johansson, Bilic, Reikic, que és la primera línia del Kiel, no? La que juga més minuts, segurament... Bueno, Valinus també juga força. Sí, però... Valinus. Clar, 33 Mija Zarabek. Però 33 llançaments entre els tres. Sí. Em flipa bastant. Rota bastant, Filip Gija. Sí, és un tio que li agrada rotar... No és un entrenador alemany a l'uso, Gija. No, li agrada molt rotar els jugadors, que tots tinguin els minuts. Va prendre bons apunts. I que no carreguin de... Va prendre bons apunts de Xavi Pasqual, Filip Gija. I m'agradaria destacar que el jugador cantarà, Maite Voigt, que juga a l'extrem esquerre, va ser l'extrem durant quasi tot el partit per davant de Damke i de Landin, i va fer 5 gols de 6 llançaments. Home, Al final és un jugador que entra poc als plans, no? Perquè té 2 jugadors per davant seu, i en aquest partit se li dona la responsabilitat i respon bé, per tant... Bueno, aviam, té jugadors davant seu... Quan Landin marxi de porteria, està així, la directiva del Kiel està així per fer fora el seu germà. El germà del porter i el marit d'Oftedal. Són 2 tios que no tenen ni nom propi, que són el de... És igual que el PSG amb els Karabatic. Ja està esperant que es retiri Nicola i està així el jeque. Va, xaval. El Luca li dirà, bueno, tu no te'n vas amb el teu germà? Vinga. Hasta luego. Sí. Luca y de apellido Nex. Ja està. Sí, exacte. Ojo al... I
La sorpresa de la jornada. Sí. GOG, l'equip danès, guanya a Magdeburg. A l'últim segon van marcar el 33-32 final Magdeburg. Mira que pensàvem que sense Gitzel el GOG potser diríem, bueno, es desinflarà sense Gitzel. No, una merda. Molt bon partit de Kai Smits, que torna a estar disponible Sí. pels de Magdeburg, ja torna a estar en el lateral dret. 10 gols de 13 llançaments, bon Bo. registre. Bo. Christianson, 9 gols de 12 llançaments, també bon registre. O Sullivan, apareixent en atac una altra vegada, 5 gols de 6 llançaments. Bé, Quin jugador, m'agrada, Sullivan, però és que, m'encanta. clar, a davant seu trobes gent impulsada per una grada, Sí. repleta, motivats, amb ganes de sorprendre, Sí. i el ritme que porta de Magdeburg de partit, doncs a vegades porta que els equips facin gols fàcils i després se li compliqui els partits d'aquesta manera, i a l'últim segon, en comptes d'amarrar el resultat com van poder, van rebre un gol jo crec que evitable, no? Perquè llença, estan en transició ràpida, després de sacar de mig, pam, i xuta, diguéssim que arriben en carrera, no? Sí. Tots a la segona onada, per dir-ho d'una manera. Damgard És un gol no que va es estar bé. pot evitar. Exacte. Damgard un 2 de 5. No... Un tio que se suposa que és selecció danesa... No, hauria de fer-ne més. Tampoc tenen uns percentatges espectaculars, els del GOG, però clar, és el que dius, la sensació de que en Magdeburg molts partits concedeix masses llançaments. I per acabar parlarem del Barça, que va tenir un partit molt difícil contra Nantes al Palau Blaugrana. Van estar per sota el marcador en forces trams del partit. Al final, una apretada de Ludovic Fàbregas, jo crec que en un moment de protagonisme ho va fer tot, Fàbregas. important, va robar pilotes, jugant molts minuts, sortint al contraatac, sent el líder, quan els gols costaven d'arribar, ell era el que trobava les posicions per xutar fàcilment als 6 metres. Aquest partit, sense Fàbregas no el guanyes. Ja està, és així. Es perd per força distància i tot. Oh, i tant. Perquè Theo Briet, el jugador del Nantes, va estar espectacular, 8 de 8, picant-se-les de totes les maneres, enganyant el porter d'una manera... O sigui, no les veiem... És que no les veiem venir, O sigui, saltava el tio, les creuava, uns tocs de canell i defensant importants, com Déu. Picant-les a baix. O sigui, no vivint dels escaires, com li passa a molts laterals. No, el tio a baix, creuant-les... Ojo, Gonzalo i Nielsen es van passar malament. Perquè després jugui Karabatic en França, saps? I tenen aquest xaval que a més és jove, que és una màquina. Pinaco, 2 metres... Defensa bé, bé. Té una cara empanat que no se l'aguanta, però da igual. Això és cert. Per això els hi passa amb els francesos. Com no jugaran aquest tio i el senyor Prandí, que el senyor Prandí, després de rebre 7 punyalades l'any passat, ara està fent uns números... És que és immortal, Prandí, és que és igual. 7 punyalades tu creus que a l'esquena. Que a Prandí li importarà que l'enganxin una mica per darrere? Fa un any, menys d'un any, va rebre 7 punyalades a l'esquena i el tio ara està fent 13 gols, 10 gols per partits de la Champions, he de dir-te... I xitxarros. He de dir-te que crec que el partit... Em vaig quedar amb la sensació de, clar, sense Ovinchek i sense Aymeric Min, el Nantes perd. El Nantes perd molt potencial ofensiu i tot i així fa 29 gols al Palau, però juga, clar, tot el partit amb el central aquest del cabell llarg, que què vols que et digui? És un jugador que és un bon... Joder, clar, que és boníssim. Juga amb Maqueda, que va fer... Bueno, Maqueda va fer el que fa Maqueda. Un 1 de 300. Bueno, però li va arrencar el cap a Enguessan i ja està. És el seu. Enguessan és com l'home que si el Barça no comença els partits perdent 5-0 és gràcies a Enguessan, perquè a vegades dona la sensació que poden sortir una mica dormits, però Timothée no falla. El tio les fica en atac. Està tenint molts minuts també el tercer defensiu aquest any, perquè posa a Frade en el 2, no entenc molt bé per què, però posa Frade en el 2. I, bueno, és que crec que és important reivindicar a Enguessan perquè no té tant cartell i després no el convoquen o va Karabatic a la selecció. Vaja, veient aquest partit, Briet i Enguessan han de ser els laterals de la selecció francesa. Ja està. I bueno, a l'extrem, el que hem comentat abans, Vanne, no sé què, 3 de 5. 3 de 5.
un penalti de 2 marcats, la meitat, bueno, pilota perduda, Ariño un de 2 gols, però força recuperacions de pilota, molt bé defensivament, És que és la diferència. interessant. I una altra vegada, Ángel Fernández, set ideal de la Lliga Nacional Francesa. Clar, és que Mortensen, Pichichi de la Bundesliga. Ángel Fernández, 2 setmanes seguides, set ideal de la Lliga Francesa. Hampus Wane, bueno, 3 de 5. Emil Jacobsen, el Flensburg, tercer màxim golejador de la Bundesliga. No, però Jacobsen ja volien a Jacobsen al Barça. Bueno, ja volien. però els van saber estafar. Que els van saber estafar, exacte. Exacte. I van dir, no, Jacobsen ens el quedem, però si vols a Hampus Wane, i van dir, ole, Hampus Wane. Està jugant al Kiel ara mateix contra Westfalen i està guanyant 2-9, tu. Bueno, sí, clar. Què et va semblar les porteries nòrdiques del Barça Nantes? Bueno, el Barça força fluix, menys els moments finals de la segona part on Nielsen va aparèixer, que bueno, està molt bé, no? Sí. Perquè al final et dona el partit, però el porter del Nantes, Hallgrímsson, va estar força millor en el termes generals del partit, tot i que no va ser un partit brillant per les porteries, Aviam, en percentatges, el millor va ser Nielsen. Va fer un 8 de 26, que és un 30%. Però, clar, són els moments de les aturades. Clar, també l'altre va jugar tot el partit, Sí, i Nielsen el van canviar, va sortir Gonzalo. Sí. Hallgrímsson va fer un 12 de 45, és un 26%. Home, clar, és que t'han xutat gairebé el doble de vegades. Clar, Nielsen li han xutat 26 vegades. Exacte. Però Nielsen... Són 20 xuts menys, saps? Nielsen va aturar els 2,7 metres, atura una circulació de Valero allà, doble pivot, que hagués servit per apretar el marcador, saps? Nielsen té moltes coses, perquè recordem que té 23, 24 anys, no sé. Dóna la sensació de que està... Es menja uns donetes que fa por, tio. Però dóna la sensació de que està lluny del seu prime i tot i així és molt bo, ara mateix. Sí. El dia que tingui l'estrella, dia que li toqui jugar contra el Barça... Hi ha una parada... Que regin el que... Hi ha una parada en el tram final de partit que fa que està així com si estigués tranquil, el pal curt, li llencen i pràcticament sense moure's. Tenia ja els braços a mitja alçada, no? Tenia els braços així a mitja alçada i fa només pum. I la para amb una facilitat que només li recordo a un porter en tota la història. I ja està. I ja ho he dit tot. I bueno, que aquesta setmana no tenim Champions, torna el 23 i 24 de novembre. Descansem. Per tant, tenim 2 setmanetes que no hi haurà Champions, puc descansar la meva vista. I bueno, ara passem a la Champions femenina. La European League. Lògicament no hi ha competició, perquè hi ha la competició de seleccions, nois. Si no us heu donat compte, han jugat 2 partits, les guerreres ja. Sí. I, bueno, però hem conegut que hi ha un tio a la taula del Màlaga contra l'equip romanès que no té ni puta idea. Un maltès. És que un maltès de malta no apunta una jugadora a l'acte. Sí. Terrible. Això és culpa del Màlaga, perquè sí, no sé, perquè no s'ha donat compte. Sou imbècils. Això és el primer. Sí. Tu portes les fitxes, fas l'acte i no penses que un tio que està cobrant 1.000 i pico euros, li pagues el viatge, l'avió, l'hotel, després els taxis de l'hotel, al pavelló, que agafa't un bus, crac. No, home, des de Malta és complicat pillar-se el bus, cabrón. No, però de l'hotel al pavelló, joder. Ja, no I el tio a sobre no fa bé la seva feina. I a sobre la culpa és del Màlaga, perd el partit 10-0, i com van perdre d'un gol a Romania, perquè clar, aquí havien guanyat sobradament i allà van anar una mica relaxades. 30-24 aquí. T'eliminen, tio. O sigui, perds la competició. És heavy. O sigui, és increïble. És heavy. La EAF alega aquí que aquest senyor, que es diu Matthew Mamo, més bé li val no venir de vacances per aquí, si no... Exacte, que es quedi a Malta. El tema és que diuen que ell no té la responsabilitat administrativa de cap aspecte del partit, etc. No? El tema està en que la jugadora que s'obliden és Isa Medeiros,
la que no apunten a l'acte. Hi ha un moment en el partit en el que Issa Medeiros fa un gol i és aquest home el que diu ei, aquesta jugadora no està a l'acte, no pot tornar a jugar i no compta el gol, saps? Llavors és un... Si no té responsabilitat, tampoc té potestat per fer això. O si té potestat, és que sí que té la responsabilitat. És evident que si en un moment donat... No pot apuntar en aquell moment, tio. De fet, sí. A la jugadora. De fet, sí que pot. Haver dit, ei, si ell en aquell moment veu la jugadora que està en l'acte, vull dir, veu la jugadora que marca un gol, la busca, no la troba en l'acte, òbviament pares el partit perquè dius, aquí alguna cosa falla, però si aquest senyor en aquell moment diu, vale, me l'he oblidat jo, perquè m'han portat les fitxes, està aquí, me l'he oblidat jo d'apuntar, l'apunto, ja està. Es pot inscriure gent a l'acte enmig d'un partit. Convocatòria oberta de tota la vida. Clar, sí, de fet hi ha gent que... He vist jo gent que ha arribat en partits començats. Correcte, vamos, i tant, i tant. Llavors, clar, segons el diari local L'Opinión de Màlaga, és això, costejar el transport d'aquest senyor i el que cobra el partit tal, al club li va costar més de 1.000 euros, però és que li va costar més de 1.000 euros i l'eliminació de la European League. És un cop dur. És un cop dur. L'equip rival era el Gloria Busau, que quan... Clar, el partit acaba 30-24, celebren les jugadores de Màlaga, de Gloria Busau... les jugadores de Màlaga celebren la remuntada i la classificació. Les de Gloria Busau diuen, home, anem a recórrer, no sigui cas que... Mira, ho guanyem en els tribunals i administrativament passem l'eliminatòria i així ho fan. I elles juguen el seu paper i ja està, i ho fan bé. Però és que aquest tio... Vaja, ja segur que no va de Kansas a Màlaga. No entenc com pot passar això en una competició internacional. No ho entenc. No m'entra al cap. També em sembla una mica de cara dura reclamar aquest partit, vull dir, perquè... Però tu com a Gloria Busau no ho saps, si ha sigut culpa d'un o de l'altre, i dius, escolta, així cola. I ja està. És una pena, perquè l'anada, 10 de 11 de Sole López, la tornada 7 de 8 de Sole López, 7 de 7 d'Helena Cuadrado i 6 de 7 de Gloria... També Màlaga en aquell moment, quan hi ha aquest problema, quan passa això, no? Igual hauria d'haver estat més atent, no, el Màlaga, i dir, aquest tio nosaltres l'hem presentat, ja haver, no sé, contactar amb la federació, explicar-li tot el tema, no, abans que això no arribés a... No, clar, és el que han fet. No? És el que han fet, elles han presentat la seva part, però ho han desestimat. I han declarat el partit com a 10-0 per al Gloria Busau. Queda Rocassa i Vera, sí. Sí, queden... Però bueno, ja no serà el mateix perquè Màlaga és com la seva competició, és com el Sevilla amb l'Europa League de futbol. Exacte. El que jo crec és que això... si remunten emocionalment, no, diguem, aprofitant que no et passa en competició aquesta desqualificació, sinó que et passa en un moment de peron, si emocionalment són capaces de refer-se per quan es reprengui la Lliga, crec que converteix a Màlaga en les favorites, perquè les seves màximes rivals són Rocassa i Vera, que hauran de jugar, a més dels partits de Lliga, un partit de competició europea entre setmana. I això Màlaga s'ho estalviarà. Llavors, si són capaces de reconduir-ho, tenen una molt bona opció al títol de Liga Guerreras Iberdrola. I bueno, passem a European League masculina, on tenim molts representants. Sí, de fet, a tots els grups. Bueno, i de fet, el cadet en Schaffhausen i altres equips tenim també jugadors. Per això ho dic que a tots els catalans, grups. Sí. tot. Cadeten té a Nacho Biosca, que ara mateix avantatge de la competició, amb 36,47%, i té a Joan Canyelles, no?, jugant. Göppingen i Montpellier són els equips que porten 2 victòries de 2 partits en el grup A. I, bueno, Benidorm, al final, va quasi la lia. Bueno, perdó. Contra el Flensburg, Perdó, al grup A també tenim el Benfica. D'Ander Izquierdo, Chema, Arnau Garcia... Per tant, tenim, com diguem, el grup A falta d'equip d'aquí, tenim tant Cadeten com Benfica, que són els nostres. Exacte. I bueno, el grup B, on hi ha el Benidorm, que té 0 punts, que Flensburg, que és que a la mitja part anaven guanyant. Tremendo. 16-19. I és que al minut 50 anaven
guanyant fins que els empaten 25-25 i aquí com que no els hi aguanta, les cames i el camp no els hi aguanten, perquè si acaben al minut 55 per davant, jo crec que treus allò que el cap te treu l'energia que te falta. Van ser els últims 10 minuts que Clar. Goran Sogar Johansen es va ficar en modo tràiler i ja està. Però és que clar, van encaixar 10 gols en els últims 9 minuts, però uau, quin partidàs. I en aquest grup també tenim el Pau Handball de Ian Tarrafeta, que porta, aquests sí que tenen 2 punts, un partit guanyat i un perdut, i ojo perquè el nostre amic Kim Anderson, amb 500 anys, jugant a l'Istad de Suècia, el tio contra el Pau va fer 4 gols de 7 llançaments, però és que contra l'equip el Ferencváros aquest... Sí, els grecs, hongaresos. El Ferencváros, on juga Mate Lekay, de fet, aquesta temporada, és que el tio va fer 7 gols de 9 llançaments, amb 42 anys. Kim Anderson, que l'ombro deu ser biònic o alguna cosa. I rosques... O sigui, li han ficat cèl·lules del primer Hokage de Naruto a l'ombro o alguna cosa així rara, tio. I deixant detalls, ho vam fer retuit a xarxes aixecant una pilota del terra així amb una lambreta, o sigui, l'home passejant-se tan tranquil, Dos coses, brutal. Aquí jo et volia dir. Kim Anderson en el seu prime és el millor lateral dret de la història. Potser però, sí. Vamos, d'aquí a Lima. Potser sí. En atac, segur. Segur. Una carrera increïblement gastada. Entre ell o la Fur. Sí. Una carrera... Qui digui que no és que és un xupapolles de Dicamem i aquesta penya. No, i ja està. Joder, que són boníssims, però és que no hi ha color. Igual, que no hi ha color. Que no. Sí. Jackson... Com si Lucas Sindrich o Raúl Entre Ríos millor que Jackson. No. M'agrada Rulo, tio, però és que t'has vist el Jackson Richardson, tio, que abans no jugava res al handball, era todo cruces i ja està, I amb Zupo Kisoain d'entrenador, que vol dir que és... no tenir... Exacte. És només palabrotes i posar-se vermell a la banqueta. Cabeza, corazón y cojones. Clar, a mi em sorprèn que Kim Anderson, que va tenir una carrera amb moltíssimes lesions, segueixi jugant amb 42 anys. Però és que la dada és que la ciutat d'Istad, no sé si és ciutat o poble, però bueno, també entenc que el concepte de poble ja és més relatiu, té un altre equip a primera divisió sueca amb un central que coneixen molt bé, si no recordo malament, a Osca, que es diu Dalibor Doder, que també té 43 anys i que segueix jugant. O sigui, el derbi de la ciutat d'Istad a la primera divisió sueca és Dalibor Doder contra Kim Anderson, que podria ser, tranquil·lament, un Kiel Huesca de fase prèvia de l'European League. Jugava al Balonmano Aragón. A l'Aragón. Vale. Al Teucro, al Balonmano Aragón i a la de Mar va jugar. També va jugar al Minden, ojo. Imagina't, és que exacte, Bundesliga, any 2007, Dalibor Doder... No, al Minden molts anys, a més, fins fa poc, diria. Sí, el Minder 9 anys, des del 2010 al 2010. 2010, partit de Bundesliga, Kim Anderson contra Dalibor Doder. 2022, partit de Suècia, Kim Anderson contra Dalibor Doder. I el 2010 ja eren veterans, Brutal. Increïble. Brutal. Bueno, Flensburg... És que haurem de piratejar algun canal per veure un partit de la Lliga Sueca, Home, és que... Home, jo el dia del derbi ja no et dic... Home, jo el dia que he estat... Jugui contra Benidorm, ahí estaremos. Home, I a sobre anirem l'Istad, és que... No, és broma, No. Si Kim Anderson fa 15 gols però guanya el Benidorm, content. Bueno, seria el millor que ens podria passar. Exacte. De fet, si Kim Anderson fa tots els gols del seu equip i ho fan expressament perquè marqui ell, jo encantat. Sí. El que passa que igual de tant llançament l'ombro li comença a fer... Jo crec que el tio, d'alguna manera, haurà aconseguit un tractament que li ha funcionat a l'espatlla o alguna cosa, i ara està bé, perquè és que abans anava que no podia ni llançar el tio. Tu, però que me'l recomani Els últims anys al Copenhague és com... Que me'l recomani ja, tio, perquè jo... Malament. Sí. Ahir vaig connectar 2 crotxers seguits amb el sac i estic sense ombro avui. La ciència és brutal, però això és perquè la teva tècnica és lamentable. No, he anat polint cosetes. Però bueno, líders del grup B de l'European League, Flensburg i Valur. Valur, que és un equip islandès on només juguen jugadors islandesos.
Com et quedes? És que qui vol anar a jugar allà, tio? I És només que n'hi qui ha vol anar a viure a Islàndia, tio? Bueno, hi havia un tio de València que vivia a Islàndia i jugava a un equipet d'allà. Només se suïcida la gent allà, per desgràcia. Sí, tio. sí. Tenen un problema greu, Juga Gustafsson, allà, mític porter, també conegut per aquí com el porter que s'assembla al Vicky el Viking. És normal. I al grup C tenim el Granollers, Sí. on espectacular, un partit contra Sporting de Portugal on juguen Mamadou Gassama, Nathan Suárez, Quin bon partit, Josep falla 7 metres contra en Jimmy Fulqués. Exacte. Clar, quan Rangel li para una Josep Fulqués, jo dic, aviam, fàcil tampoc. La gent celebren allà i dic que no és res de l'altre món, això. És que Rangel, Rua, Dos Santos, Aveiro, com es digui, brutal, El tio, gran porter. De fet, feia temporades que al Granollers li faltava un porter d'aquestes característiques des de que va marxar Bombom Almeida. Va tornar, però no tal, ha tornat a marxar. Ja no era el mateix, però és que ara aquest tio, Rangel, increïble, molt bon porter. La tecla, han tocat la tecla. El moment de Pol Valera, espectacular, que no res a dir. La veterania d'Antonio, quan va haver de tirar de veterania pel resultat que s'estava apretant, Antonio Rama va dir, Toni, ja sabeu lo que hay que hacer. Deixa-me-la. No, i molt bé l'entrenador de Sporting, que un partit que s'anaven en Granollers i el tio va dir, escolta, tu, el de Sarrià de Ter, tu, a l'avançat i a robar pilotes. I va fer una destrossa, Nathan Suárez a l'avançat. És molt bo, és un dels meus jugadors preferits. També es va cagant tot d'un jugador. L'alemany aquell, sí, li va dir... Li va dir que és una vergüenza, que no sé què... I vergüenza. Sí, els números... This is a shame. L'acento portuguès, Els números de Pol Valera... Ojo, Portugal està traient bons jugadors. Sí, no, el Salvador. El Salvador, aquest tio molt bé, del 2001, un animalot, capità de l'Sporting. Pinaco, ojo, Però és que només tenen dretans, necessiten escarrans Portugal. Bueno, Kiko. Tenen extrems, però necessiten... Kiko Costa, ojito, aquest tio està, però vamos, per jugar 60 minuts amb la selecció, però ja. I tant. Però ja, i el germà entra pisando fuerte, perquè té Ruiz, però ojito, Una cosa anava a dir, tant treure... Que això ho vaig veure l'altre dia amb un report de la EAKEFA sobre els germans Costa. A veure, treuen les dos perles portugueses... Saps a quin club s'han format els germans Costa? A on? A Granollers? No, però quasi. A de Mar de León. Ojo! Van mudar-se a la seva família a León quan eren molt petits i, de fet, tota la seva etapa base, pràcticament, menys l'edat juvenil, l'han fet a León. Per tant, home, juguen en Portugal, però són producte de l'embol lleonès, no fotem, si els han ensenyat a jugar allà. Segur que els va ensenyar el típic cura aquell de León que juga a la plaça. El mític aquell. Sí. Víctor, tu t'emportaves a Pol Valera al Mundial? Hombre, d'aquí a Lima. Però ja, sí, és el primer de la llista. Exacte, Pol Valera i 15 més, Sí. Però no ha jugat cap gran campionat amb la selecció. I una cosa... Peciña quan havia jugat amb la selecció, tio. Va anar a l'europeu i titular tots els partits. Saps què és el millor? Que a tu t'és igual, però és que a Jordi Rivera encara li és més igual. Exacte. De fet, Jordi Rivera, igual t'apareix un jugador que no se coneixes de la lliga de... Sí. Potser se'n va... De la lliga d'Honduras, tio. Amb Pol Valera i Nathan Suárez, I vinga. Ojo, I ja està. I a Tarrafeta, el pobre, que, tio. No, també, també, vaya un. També. Però jo crec que Pol Valera està per anar al Mundial. No sé si... Evidentment no sabem si Jordi Rivera se l'emportarà o no, però que s'ho està pensant segur. Perquè no pots tenir el màxim golejador de l'European League amb un 74% d'efectivitat i no portar-te'l. O sigui, porta 21 gols en 2 partits. I amb un moment de forma que fa por, tio. 21 gols en 2 partits, repeteixo, Més de 10 gols per partit a mitjana, home. Granollers, juntament amb el Nexe, són els... Són els líders, 2-2. I això, Granollers líders. Anem veient, Com sempre, European League, que és la de les competicions que més ens motiva. Ens falta només comentar l'últim grup, que jo crec que és el grup de la mort, una mica, i és on juga el Vidasoa, però clar, també és el grup de la mort perquè està el Vidasoa, que ve de carregar-se el Kolstad.
no? Porten 1-2, Vidasoa, victòria contra l'Aguas Santes milanesa, i, bueno, van palmar a Berlín. Però és que parlava... No, van plantar cara, Oh, i tant, oh, i tant. El Fuchse... Home, Ojito, el Fuchse va tenir que tirar de Hans Lee sí, sí, i d'aquesta penya, oh, i tant. Fuchse és el líder amb 2-2, i ha empatat amb Skanderborg d'Aarhus, Sí. també amb 2-2, Vidasoa a tercera posició amb 2 punts, Mhm. i ha empatat amb Eurofarm Pelister, i els que porten 0 punts són el Motor Saporogie i l'Aguas Santas Milanesa, el Motor Saporogie, que Motor, que jugava, recordem, a en Bundesliga 2. Bundesliga 2, bueno, ja sabeu, Saporogie té una central nuclear, i Sí. bueno, cada 2 dies Putin amenaça amb bombardejar una central nuclear Llavors- perquè no té cap cosa millor a fer que provocar matar-los un a tots. holocauste. Exacte, holocaust. Exacte. I no racial, sinó de tots. Bueno, si per ell fos qualsevol cosa. Sí. 10-11, John Azcue a Berlín. perquè té 500 anys, si no també ojito que estaria té per anar amb la 500 selecció. anys. John Azcue no és de la teva quinta? No sé, no és tan gran. Bueno, 28 o 29. John Azcue havia estat... sempre ha jugat a Vidasoa. Tota la vida. Jo sempre el recordo Vidasoa els últims anys, Sí, no? això segur. Però no tan gran, no? Home, que té 28 anys, 28, ojo, encara està, Clar, home. Aparenta més, tio. No. Els bascos, com són tan durs, tio, Clar. igual aparenten més, tio. Sí, sí. Home, Igual que Claudio Driozola, que el veus i També et és dic- jove, però clar, el veus allà que s'ha de clarejar... però clar, és que els companys de primera línia de John Azcue tenen 19 anys, llavors clar que sembla gran. I bueno, i en canvi, Julen Aguinagalder, el tio, perquè té el cabell blanc, però... Hòstia, està en forma el tio. Sí. El Rasmus Bonsen va penjar un gol seu també l'altre dia al Twitter, un escairot. Has comentat que Aarhus és líder també d'aquest grup i és un altre equip danès amb plantilla 100% danesa. També com els islandesos que han comentat, que a mi sempre aquestes coses sempre em criden l'atenció, no? Ser capaços de rendir i competir sense fitxar estrangers. Cosa que, per exemple, ara mateix a Espanya no hi ha cap equip. Tots els equips compten amb estrangers, tot i que hi ha pressupostos baixos, i, hòstia, no sé, no hi ha cap equip que s'ho plantegi, no? Tampoc, em sembla, de tenir una plantilla nacional, però bueno, és curiós, em crida l'atenció, perquè també és cert que hi ha menys gent. Bueno, hi ha menys gent, però més jugadors. Bueno, no sé, és igual. És un altre tema per un altre dia. I bueno, amb això acabem el tema de clubs i ara passem a l'europeu de seleccions femení. Dada curiosa, dada curiosa. Carmen Martín, Caramela Martín, o com li vol dir, ha anunciat que es retira de la selecció. Bueno, ja començava que si no entrava a la convocatòria, no saps per què, potser diu ella que no, potser diuen els seleccionadors que no. En fi, que es retira de la selecció, no volem saber per què. Jo crec que veient que es decisió. retira, ella en el seu post d'Instagram diu que és una decisió que fa temps que té presa, però que no havia volgut... No, que va prendre al Mundial de l'any passat, recordem el que es va jugar tan ben organitzat aquí a Espanya, però que no ho havia volgut anunciar així com a un bombo i platillo i ho ha fet abans que comenci aquest torneig a través de les seves xarxes socials i bueno, doncs tots els títols que té la selecció espanyola d'handbol femení els té ella i a més també de les poques jugadores que ha guanyat una Champions, la va guanyar a més marcant els 7 metres decisiu en la tanda final, el mateix any que ho va fer Julen Aguinagalder, una plata europea a Macedònia 2008, bronze mundial a Brasil 2011, bronze olímpic a Londres 2012 i plata a l'europeu d'Hongria a Croàcia 2014. A part de líder espiritual i segurament jo crec que el millor canell de la història de l'handbol espanyol, això sense cap mena de dubte. Sí, i bueno, en contrast amb aquesta, no diré bona notícia, però una notícia bueno, és maco, no? Parles de coses sí, és guais maco, i tal. exacte. Parles de victòries que ha tingut Espanya, doncs Sí. parles de la encreuada que té ara mateix Espanya, perquè juga demà a 20:30 contra Alemanya, has de guanyar de 2 gols o més per passar a la main round, Sí. i tot i així te quedarà una main round una miqueta... He de dir-te una cosa. Jo he ficat aquí, he apuntat que s'han de guanyar de 2 gols o més perquè és el que diu la Real Federació Espanyola.
però a mi no em surten els comptes. No, jo crec que... O sigui, jo crec que depenen de que Polònia perdi contra Montenegro. Que Montenegro passi com a primera de grup imbatuda. Tu has perdut contra Polònia i aspires... No, Alemanya té 2 punts, per tant pots empatar punts a Polònia a 2 i passar-les, si les passes amb el gol a baratge... Bueno, no ho sé. Perquè No ho entenc. La Federació Espanyola diu que s'ha de guanyar de 2 o més. Està mitja maleta feta ja, la selecció. Està complicadot, no ens mentirem. Mitja maleta. Sí, sí. Ja s'emportaran les maletes al pavelló i Està si complicat. surt bé, tornem a l'hotel i si no, sí cap a casa. A veure, no sigui que... També és veritat que la selecció espanyola femenina és un equip que d'alguna manera hem vist ja a vegades com de cop i volta remuntar i no sé, però clar, és que els 2 partits... El primer partit perds contra Montenegro sense acabar d'entrar en el partit en cap moment. També és cert que dic, ei, Montenegro, aspirant al títol i anfitriona, jugant a casa. Primer partit seu del seu europeu. Entra dins del més normal del món perdre. No? Però, i sobretot, si tens jugadores com que no passen del 50% d'efectivitat, no? Xandi va fer un 5 de 10, Carmen Campos un 4 de 8. Errors, però escolta, que cap drama. No crec que fos un drama. Radicevic, Jovanka Radicevic, també juntament amb Carmen Martín, una de les extrems drets que ha marcat l'última època, 5 de 5, Georgina Jokovic, 5 de 7, Malovic 4 de 6, però sobretot... Més efectivitat, al final Sí, aquests més efectivitat. petits... Més Són 5 gols, Aquest 5 de 7, 4 de 6, en comptes d'un 5 de 10 i un 4 de 8, doncs són golets que et fan... I Milena marcar la diferència. Rajcevic, que no va fer cap gol, però que va repartir 14 assistències. Llavors, clar. Sí, modo Mesut Özil, saps? Exacte, tal qual. I aquí... Modo, el que deia el talent del Dani Dosevaev, no? Sí. Sempre elige el passe, no sé què... Sí. Bueno. La notícia més dolenta... Això sí que és elegir el passe, 14 Exacte. assistències, xaval. Sí. La pitjor notícia i un altre cop anímic important, lesió del lligament creuat anterior de Sílvia Navarro. En un contraatac, no? Li cau la jugadora a sobre del peu de la cama que té recolzada. I això, clar... Molt mala sort. Mal assumpte. Em va cridar l'atenció, això ho dic ara, que es va rotar molt en aquest primer equip, en aquest primer partit, i la jugadora més utilitzada va ser Carmen Campos, que va jugar 41 minuts. Que en el segon partit contra Polònia només va jugar 8 minuts. I on es va, abandonar la rotació. 4 jugadores a més de 40 minuts. No sé, em va semblar una mica estrany, no?, que canviar el plantejament tan radicalment d'un partit a l'altre. També depèn del rival, el ritme de partit que creus que tindrà, tu planteges un partit d'una manera, no? Sí, Creus que potser necessites més rotació, més descans, l'altre creus que es pot aguantar més, no sé. No acabo- Tampoc estic dintre la xerrada tècnic o tàctica, no? No... Haurien d'estar una mica inside Exacte. per saber quin és el plantejament del partit. La sensació contra Polònia, així com amb Montenegro, diguem que no acaben d'entrar al partit en cap moment, és que els trams finals de les parts són els que el condemnen. La primera part es passa d'un 12-10 a un 12-12, per tant, en els últims 2 minuts un parcial de -2, i la segona part es passa d'un 20-16, que per encarar un tram final de partit, 4 gols, doncs, hòstia, és un bon context. El 21-22. S'ha de guanyar aquell partit. Un parcial de 1 a 6. T'estàs jugant la vida, Sí. no te poden remuntar d'aquesta manera. Sí. És que és un parcial Sí, és que no... és terrible, és terrible. 1 a 6, és que és una païssa. I a més tio, és que purament gestió de partit. I gestió de partit i control de l'atenció i d'això. He de dir que, clar, ho veus i el primer que penses i dius, clar, on està Sílvia Arderius? No està convocada. I és... Es juga una bona última jugada contra Polònia, es dona bé Sí. la continuïtat, Sí, però l'últim passe, que era passe a l'extrem, l'aconsegueix tallar la jugadora de Polònia i interrompre, però era una bona jugada perquè rebia la lateral i donava la continuïtat i l'extrem dreta espanyola quedava sola per finalitzar. Va ser una llàstima, era una jugada ben preparada, la veritat. segons dades d'Anselmo Ruiz, no va arribar cap pilota a l'extrem des de l'atac posicional des de la primera línia. He de dir que jo recordo una
d'Alicia Fernández per Sole López, però cap més. Per Sí, tant, que és entre... una passada directa de contraatacs, etc. 0 pilotes a l'extrem dret. Quan no juguen als extrems és molt complicat, quan arriben pilotes als extrems. Clar, és que imagina't que l'última aquesta li arriba, l'última, que no la talla la jugadora de Polònia. El està primer fred, xut del clar. partit, el xut Sí. és important de tot el partit. Que bueno, que hem vist Què passa, històries tio? així, Hem vist històries així, de que es marca i és tot molt èpic i tal. Sí, però... Però també he de dir, Va de papelón, perquè vull fer realment un anàlisi profund perquè he vist tants gurus a Twitter que de veritat, sisplau, recull les pipes i vés-te'n a casa teva a veure futbol, perquè no arriba cap pilot a l'extrem, tal. És un problema que no arriben pilotes a l'extrem. Però és que les exteriors de Polònia potser van tallar 2 passades cadascuna de les 4 que van jugar i van provocar una falta en atac cadascuna tranquil·lament. És que les exteriors de Polònia ho van fer molt bé, i van permetre que no arribessin pilotes a l'extrems i que el seu equip es pogués tancar al centre, perquè no és un equip que tingui grans defensores realment a nivell individual i necessiten molt estar juntes. I ho van fer perfecte. El seu pla de partit de defensa de Polònia, doncs, va pillar per allà, les va pillar les guerreres, ja està, no passa res, no? Tu planteges i ja està. Després també molts gurus de Twitter ja demanant la dimissió de José Ignacio Prades, de no sé què, que vingui un altre, tal... Escolta, José Ignacio Prades fa 4 anys va guanyar la Lliga amb el Mecali Atlético Guardés, I llavors era el millor entrenador del món. Ni era tan bo abans, ni és tan dolent ara. No fotem, Que ens pensem de veritat que un seleccionador nacional no treballarà i no anirà amb les coses preparades a un europeu per poder competir al màxim, tal i com ell creu. Tu, evidentment, com a entrenador, creus quina és la manera, però és que, clar, tio, és que ho estem futbolitzant i no pot ser, Està molt de moda fer fora els entrenadors ara per la cara, saps? Joder, tio. Per la cara, tio. I per cert, per la gent que diu també és que no juguen a res, mira, que tu només hagis vist en vol a l'infantil de segona catalana del teu fill, ho respecto molt, és molt bonic, tal, però no tens ni idea ni bagatge. La selecció espanyola té un sistema de joc molt clar, a més que hem vist durant la preparació i aquest, que te l'explico. Consisteix en la presa de decisió de les primeres línies en una acció vertical, apretant entre 2 i 3, sempre entre 2 i 3, amb pivot al centre, per tant a l'interval anexa entre 3 o l'altre interval de 2 i 3 per generar espais i dubtes, amb un avantatge prèvia generada mitjançant encreuament, doble encreuament, permuta, central, lateral, etc. Per tant, estem parlant de 4 variabilitats d'inicis per anar a buscar una situació concreta, que és la treballada, que és la que tu saps que tindràs èxit, anaven a buscar aquest interval entre 2 i 3, quan sortien cap a fora és quan les jugadores polaques van respondre bé i van tenir aquestes situacions d'èxit defensiu des de l'exterior, però és que a més té encara el sistema amb una volta de torca més, perquè quan no funciona això, ràpidament sempre la pilota se'n va cap a l'altre costat i torna cap al mateix costat amb una incorporació que és una circulació a doble de l'extrem, de costat contrari. Per tant, a mi em sembla un sistema complexe que dius que no jugues a res perquè no tens ni idea, perquè és complexa i no l'has pogut veure perquè no en saps prou. Però no diguis que no jugues a res, tio. Que un tàndem d'entrenadors que són José Ignacio Prades i Manuel Álvarez, que són 2 dels millors entrenadors de la Lliga Espanyola, sisplau. Sisplau, no pots dir que no juguen a res, perquè senzillament ets tu que no en saps prou com per poder llegir aquest sistema de joc. I ja està. I és un sistema complex perquè treballa fins a o sigui, amb 4 variables d'inici, sistema obert per la presa de decisió a l'encarar l'espai entre 2 i 3, i a més, la continuïtat i tota l'estona atacant, i vull dir, és que a mi sembla un sistema complex per treballar amb un grup que no treballa tot l'any, que has d'anar a un torneig a saber el que fas, que sabien el que feien, que van mantenir tot el partit, i ja està, tio, és que està, jo, de veritat, em va molestar una mica això de futbolitzar-ho així, tant de no juguen a res, de tal, fora, tal, tio, vull dir, s'ha plantejat, no ha sortit bé, ja està, també et dic, queda un partit. Hòstia, vés a saber. I bueno, com a resultats d'aquest europeu, ara sí, els imbatuts són Noruega, Suècia, França i Montenegro, porten 2 victòries de 2 partits. Uns resultats destacats, doncs, Dinamarca va perdre contra Eslovènia,
un partit que anava ajustat al descans, no? Guanyava 15-14 a Dinamarca, però bueno, venia a la part final del partit, va estar molt bé. Anna Gros, 8 de 11, Eslovènia molt bé, 2%, un 28 de 39 llançaments, molt bon Molt resultat. bé. Ostegar va fer un 7 de 7, que bueno, no va ser suficient per una de les seleccions favorites, va perdre el partit, tot i que després Eslovènia va perdre de forma clara contra Suècia, Clar, això és sorprenent. on Hanman i Roberts van fer 9 i 8 respectivament. Per tant, Eslovènia una mica irregular, no? Un gran partit contra Dinamarca, després contra Suècia perds d'aquesta forma tan clara, doncs perds una miqueta la credibilitat en la consistència en el joc. Holanda, molt bé contra Romania, una selecció dura, la romana, Sempre. una selecció, un país que dona molta prioritat i molt destacament al handbol femení. Neago molt malament. Molt Venia de fer malament. uns partits de Champions espectaculars i va fer un 3 de 11. Hòstia, 3 de 11. Per contrapartida, Van der Heyden a la selecció holandesa va fer un partit 7 de 7. Sí, però anava a I dir-te que m'estranya que Neago faci un... 3 de 11, vull dir, molt malament. podem dir que és un molt mal partit, No Hòstia, és allò, és bueno, lamentable. falta doncs... Hòstia, 3 de 11 No, està no. molt malament. Paupèrrim, la veritat. I, bueno, Romania ha jugat un altre partit, parlant clarament amb França, que jo crec que és, si no la favorita, una de les favorites Sí. per guanyar. És la meva favorita, diria, Sí. per guanyar, on Neago va estar una mica millor, 5 de 6. Jo crec que va baixar una miqueta el ritme de llançament i va llançar les que eren més clares. I Grosap va fer un 5 de 11, també una miqueta com sí com s'ha, però bueno, França, com a conjunt, un 71% d'efectivitat en el llançament, que porta amb Nze Minko amb un 100%, 6 de 6, doncs porta una victòria molt clara. També Romania una miqueta inconsistent, fas un gran partit contra Holanda, que perds d'un golet, i després contra França t'ha fotut una pallissa. Pues. Igual, no sé si és que no han recuperat bé del partit o No ho el sé. que sigui, no sé. És estrany veure alts i baixos, no? Potser un equip a vegades sí, perquè era un dia inspirat, però veure'n més d'un és curiós. La meva favorita és Noruega, per això jo vaig amb les que sempre guanyen al final, que són les noruegues. Tenim aquest apartat d'estadístiques individuals de la web de la federació, on, i això tu que controles més d'atletisme, se suposa que Maitane Echevarría és la jugadora que ha fet l'esprint més ràpid del campionat a 29,02 metres per segon. Aviam, no pot ser. No pot ser perquè 29,02 metres per segon són 100,4 quilòmetres per hora. No. S'ha fumat un porro Sí, que... però entenem que seran 29 quilòmetres per hora, no? Això sí que és viable. Sí, 29 km per hora és viable. És viable. Tu quan arribes, Víctor? Com a velocitat màxima. Hòstia, jo metres per segon... No, quilòmetres per hora. No, quilòmetres per hora no sé. Nosaltres fèiem amb fotocèl·lules d'aquestes, amb radar i tal. Metres per segon, 9,6 o 9, Doncs estarà com a allà, llarg, no? metres per segon de velocitat Doncs deu ser semblant, potser, màxima. no? Clar, vull dir que recordem que tu eres atleta, Vull dir que no estem dient aquí com per fer de menys a Maitane Echevarría, que de fet demostra aquí que té l'esprint d'un atleta. Clar, jo corria 10 i pico quilòmetres hora. No, No, Això- és que és una cosa molt rara. no, 10 quilòmetres per hora potser feies No, a mig 34 fons. quilòmetres per hora. perdó. 34. Joder. Hòstia, Víctor, A clar. 34 quilòmetres per hora, jo. Tu anaves ràpid, cabron, A veure, si ella corre a 29 quilòmetres per hora, Sí. Clar, però ja no està fent un a test 8 de metres per velocitat. segon, a 8 metres per segon. Clar, però no està fent un Seria test la de dada velocitat. real. Diguem, no està fent un test de velocitat en línia recta ni... Exacte. Bueno, més o menys... Joder, a mi em Com és sembla molt ràpid. Clar, nosaltres no és la velocitat màxima, és la velocitat real. Això és Ja. velocitat màxima, que és la velocitat màxima que ha guanyat en un sprint. Clar, jo igual de velocitat màxima tinc una miqueta més. Jo el que tinc és la velocitat real d'un tram a un tram, que crec que eren 30 metres. I és el moviment, vull dir, tu sorties i el primer moviment que feies ja clicava la cèl·lula i fins que no tornaves a passar no d'esto. Està guai. És una mica més realista i més complicat. La que Els de la NFL, quan fan les proves aquestes, abans de ser professionals, que fan diverses proves, després de banca, no sé què, fan, no sé si són 30 iardes o 40 iardes, fan, però mega real, rotllo, fiquen la mà en un lloc i quan la fiquen i surten ja s'escolta el clic i està bastant guapo, és un sistema que es fa servir molt.
Mola, tio. La que segur que et guanya jo crec que és Bianca Maria Besariu, que llença a 115 km per hora, que és el fastest Jo no sé shot. com pot ser, tio. Hòstia, és... Jo no m'afico a la porteria No, amb això, jo tampoc, xaval. ja passo. Si aquest fin d'última a Tarragona hi havia un Home, si ho mesuren igual que mesura el dels metres per segon, igual. Ja, No sé si estarà bé. No, crec que sí que hi ha com una... Com això, Hòstia, com però és unes que cèl·lules 114 fotosensibles a la porteria o alguna cosa així, Però crec és que que era. 114 és molt, eh? És molt, és una barba. És Sembla molt fort, una és mica... molt fort. Em sembla irreal, eh? No, jo... Hòstia, he vist papinassos de jugadors masculins que són 100 i poc. Clar, però 100 i aquest és alguna, el rècord de la competició, no i és veig la un mitjana. canyardo, eh? No Ja, és bueno, la igual vam mitjana. veure un 130, no? L'últim europeu masculí, em sona, no? Sí, no, em sona que el rècord el té un alemany, no sé si era del Göppingen, un lateral així alemany del Göppingen molt gros, i crec que té el rècord en 140 i pico o alguna així. Sí. Hem de dir que, bé, també Natalie Hammann, l'extrem sueca, un clàssic de golejadora, porta 18 gols en 2 partits. Recordem que el Mundial va fer 19 gols en un sol partit, no sé si era contra Austràlia o algú així, que ho vam comentar l'any passat, i així i mal assumpte perquè la portera que més aturades porta és la portera alemana, Katharina Filter, que és contra qui s'ha d'enfrontar les guerreres demà a les 8:30, just després de l'altre partit del grup entre Montenegro i Polònia, i demà també teníem, un Dinamarca-Suècia, avui, ara mateix, ja ha començat, per als que ens esteu veient en rigorós directe, ja ha començat el Dinamarca-Suècia a les 8:30, i demà queda un França-Holanda, que bé podria ser una final anticipada, a les 8:30 també de la tarda, demà dimecres. Clar, i comentem que a l'últim partit es va lesionar Merche Castellanos a l'últim segon gairebé, i Wiggins ha entrat a la convocatòria d'urgència per aquest últim partit. I Merche ho estava fent bé, Merche no estava amb un 40 i pico %, una llàstima. Però vaja, cal confiar en Madi Aya i Nicole Wiggins, que al final també totes aquestes convocatòries tan àmplies que fan per treballar en altres tornejos com els Mediterrani o així... Són per situacions com aquesta. Exacte, és per prevenir situacions com aquesta. Jo, l'última cosa que et volia preguntar, Víctor, creus que potser tenim, com a afició tenim, podem parlar en primera persona, una expectativa errònia amb la selecció espanyola? Perquè jo crec que, jo ho he dit molts cops, jo crec que... L'expectativa que tinc sempre és veure els partits. Clar, ja està, no, és que lo que passe tenga que passar. Ara sembla que han d'estar eliminades, no? Crisi, ella llegeixo crisis i no sé què. No sé, jo crec que és una selecció espanyola, primer, que no prioritza tant, sona estrany, però és una selecció que no prioritza tant la competició com el treball durant l'any per formar i fer créixer jugadores que, encara que després potser a vegades no tinguin recorregut de selecció, sí que enriqueixen la lliga local, que és la prioritat. I és que, sisplau, amb tot el respecte del món, però clar, entre Carmen Campos i Steen Oftedal, clar, és que hi ha molta diferència. No és un equip hipercompetitiu, la plantilla. Quan després competeixen és quan se'ls ha de donar el mèrit, però jo com a punt de partida no crec que hagin d'estar lluitant per les medalles. Bueno, a veure, primer demà veiem si començaríem a anar a la main round, i si no, doncs mira, si no, a treballar per la pròxima i ja clar, està. I seguir treballant i a disfrutar dels partits que queden també. Exacte. El proper programa ja comentarem la final, no?, d'aquí 2 setmanetes. Exacte. S'ha de dir que han fet bé, jo crec, avançar en aquest torneig, que ha sigut una mica més d'hora de l'habitual, per no coincidir amb el Mundial de handbol amb els peus masculí, que es juga a Qatar. Exacte, que juga a esclavospaís.com. Exacte. Allà mateix, doncs... Bueno, que ho hem dit, no?, que jo és que m'hauré de menjar algun partit per feina, però si no, vamos, sabotatge, això, no. Sí, bueno, jo no crec que miri... A més, ens coincidirà amb European League, o sigui que... Exacte. Vam va, al carrer. Bueno, Víctor, gairebé clavada, una horeta i mitja, com sempre, eh? Sí, Ho tenim per la mà. bon programa i, bueno,
Ja sabeu, qualsevol cosa ens teniu a Twitter, a Instagram, deixem una coseta molt guapa que hem fet ara de les nostres xarxes socials. Sí, el link.tree aquest. Exacte, entreu-hi, mireu-lo i És que trobareu totes les nostres xarxes, tot el... Sí. I subscriviu-vos al canal de YouTube, que això no ho diem mai i també estaria Sisplau. bé, no? Home, subscriviu-vos al canal de YouTube. Ja no et demano que et subscriguis al d'iVox, però el de YouTube, sí, YouTube, like, comentari encara que comenteu. Molt bé, nois, ja està. no? Amb això Ens fa estem il·lusió, contents nosaltres. ens fa il·lusió, ens doneu la vida. Moltes gràcies, Víctor, un plaer com sempre. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adéu.